Diuen que la realitat supera sovint la ficció. I enguany, que se celebra el 125è aniversari de la primera projecció de cinema per part dels germans Lumière, hem viscut una pandèmia global que podria haver estat perfectament el fil argumental d'una pel·lícula de ciència-ficció. La universitat se n'ha vist afectada directament, igual que la resta de la societat. El curs 2019-2020 ha tingut un final sorprenent, amb els campus tancats durant 4 mesos. L'efemèride del naixement del cinema ens acompanyarà en el repàs de les activitats d'un curs molt marcat per la Covid-19. La dimensió de la comunitat UPF es manté estable en un curs en què, més enllà de la contenció de la despesa, s'ha fet un esforç per consolidar i estabilitzar la plantilla, convocant processos selectius de PDI i de PAS. Pel que fa al PDI, en el primer trimestre del curs s'han resolt 5 promocions a catedràtic i 7 estabilitzacions com a professor agregat. Els concursos previstos per al segon trimestre s'han hagut de convocar durant el mes de juny per la suspensió dels procediments administratius a causa de l'estat d'alarma. També, com a resposta a la crisi sanitària, la universitat ha prorrogat contractes predoctorals i postdoctorals que finalitzaven entre l'abril del 2020 i l'abril del 2021. Pel que fa a la política de PAS, aquest curs s'ha focalitzat en 3 línies concretes. Assolir una plantilla estable, coherent i tecnificada, consolidar un model de gestió de persones per competències i promoure un nou model de gestió basat en l'adequació de les estructures organitzatives i dels processos de gestió. En total s'han convocat 128 places de PAS, de les quals el 97% han permès l'accés a la condició de funcionari. A causa de la Covid-19, s'han hagut d'ajornar fins al curs 2020-2021 concursos i oposicions previstos per aquest curs. Aquestes convocatòries, que han suposat un gran esforç institucional, han permès avançar en l'estabilització, la consolidació i la promoció del PAS. S'ha continuat treballant amb els representants del PAS per millorar en qüestions vinculades a la igualtat, la formació, les condicions de treball i la conciliació. Pel que fa als estudiants, la universitat treballa en un model de relació més proper que doni una resposta més àgil i eficient a les seves demandes dins i fora de l'aula. Les activitats que impulsen els estudiants tenen una gran presència en la vida universitària i es continua treballant per garantir l'accés i la igualtat d'oportunitats tant a través de programes de beques propis, als quals es destina una part important del pressupost que es complementa gràcies a aportacions de tota la comunitat, com de programes d'altres entitats. Aquest curs també s'ha aprovat el nou Codi Ètic de la Universitat a través d'un procés participatiu que ha recollit aportacions d'estudiants, PAS i PDI. És gràcies a l'esforç persistent de tota la comunitat universitària que l'UPF continua ocupant llocs de referència en el panorama universitari internacional. El projecte Evolució, que defineix el nou model educatiu de l'UPF, continua avançant. Aquest curs s'ha traslladat la proposta a les UCA perquè l'adaptin a les seves necessitats i transformin els seus models en consonància amb el nou marc que estableix Evolució. L'aparició de la Covid-19 ha fet aflorar oportunitats vinculades al projecte, ja que ha permès alinear de cop tota la comunitat UPF a l'entorn de la necessitat d'explorar i explotar amb més eficiència i eficàcia l'aprenentatge en línia. La universitat ha adaptat la docència a format no presencial de manera àgil i eficient i ha pogut finalitzar el curs gràcies, entre altres coses, a la transformació digital iniciada i executada durant els darrers 10 anys. Els minors es consoliden i aquest curs s'han lliurat els primers diplomes als 13 estudiants que n'han finalitzat algun. A més, l'oferta s'ha ampliat amb 3 cursos nous. La demanda de grau s'ha mantingut estable dins uns valors elevats i en el 72% dels estudis de grau ha superat l'oferta. Tot plegat influeix en el fet que l'UPF sigui la universitat catalana amb major percentatge de titulacions acreditades amb excel·lència.
Les notes d'accés dels estudiants són molt altes, fet que influeix en els bons indicadors de qualitat docent. En l'àmbit del doctorat, el nombre de tesis en anglès es manté molt elevat. Alhora, s'aposta per afavorir la transferència de coneixement al sector productiu. Iniciatives com el Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat marquen la diferència. Aquest curs, el finançament obtingut per a recerca ha superat els 42,6 milions d'euros, una xifra que augmenta en un 5% la dada de l'any anterior. Europa continua sent la principal font d'ingressos per a la recerca i, malgrat la seva mida, la universitat manté excel·lents resultats en la captació de fons competitius en comparació amb altres universitats catalanes i espanyoles. D'altra banda, tant el finançament de l'Estat i de la Generalitat com el procedent d'empreses i institucions nacionals i internacionals disminueix lleugerament. La incorporació d'investigadors es vehicula amb èxit a través de convocatòries competitives i de beques d'empreses i fundacions. En l'àmbit de la transferència, s'han signat 160 nous contractes i s'han creat 3 noves spin-offs. La universitat continua treballant per acostar el món de l'acadèmia i el de les empreses. Arran de l'epidèmia, diverses entitats i institucions han convocat ajuts extraordinaris per promoure el coneixement i la lluita contra la Covid-19. Investigadors de la universitat han desenvolupat projectes de recerca mereixedors d'aquests ajuts. La voluntat de relacionar-nos amb el nostre entorn s'ha concretat en el renaixement, en ple confinament, del Diari de Barcelona, un projecte institucional liderat des de l'UCA de Comunicació, fruit d'un acord amb l'Ajuntament de Barcelona. A més, s'ha potenciat la divulgació i comunicació del coneixement i l'impacte social de la recerca. També s'han obert les portes de la universitat a través de la convocatòria En residència a l'àrea Tallers, un espai neuràlgic i transversal dedicat a la gestió del coneixement i a la producció cultural. I amb l'objectiu de mantenir el contacte i el tracte personalitzat amb els futurs estudiants, la UPF ha adaptat totes les seves accions de promoció a format virtual. Finalment, la Covid-19 no ha pogut vèncer les ganes de celebrar el final d'etapa dels estudiants que s'han graduat aquest curs. La universitat ha reconvertit l'acte de graduació en una festa virtual, a l'espera de poder-lo celebrar presencialment al campus quan les condicions ho permetin. La cultura és un element central per a aquest equip de govern. A l'octubre, l'auditori es va omplir de literatura durant la investidura com a doctor honoris causa de l'editor Gonzalo Pontón. I l'UPF Art Track, el recorregut pel patrimoni artístic i cultural de la universitat, s'ha ampliat amb 2 obres de Miró, gràcies a l'acord signat amb la Fundació Joan Miró. També el Consell Social treballa per acostar la tasca de la universitat a la societat, promovent múltiples activitats i premis. Aquest curs ha tingut lloc un claustre ordinari. La Covid-19, però, ha obligat a ajornar les eleccions per renovar aquest òrgan, previstes per a finals d'abril. Pel que fa a la gestió, s'han fet avenços importants en el projecte d'administració electrònica amb l'objectiu d'agilitar, simplificar i millorar els serveis que ofereix la universitat. El projecte Utopia es consolida i ja ha començat a posar les bases del que serà una de les futures universitats europees de referència. S'han impulsat iniciatives com la International Conference for Undergraduate Research o la futura conferència global d'estudiants Biotopian. A la Barcelona International Summer School, que enguany s'ha fet en modalitat a distància, la universitat hi ha afegit un nou projecte, el Barcelona Program for Interdisciplinary Studies, que s'iniciarà al gener del 2021. Amb aquesta iniciativa es refunda el programa dels estudis per a estrangers amb l'objectiu d'actualitzar-ne els continguts i diversificar-ne els públics. La mobilitat dels estudiants ha estat fortament condicionada a partir del mes de març del 2020, amb tancaments de campus i restriccions de mobilitat a molts països. El pressupost del 2019 s'ha liquidat sense dèficit,
I per al 2020 s'ha aprovat un pressupost de 150,2 milions d'euros, pràcticament igual que el de l'any passat. La pandèmia provocada per la Covid-19 està tenint un fort impacte també en el pressupost, ja que ha fet augmentar les despeses previstes per garantir tant el treball com la docència en línia. Pel que fa als ingressos, es detecta una tendència a la davallada. En canvi, la reducció dràstica de l'activitat presencial ha suposat una certa reducció de les despeses, sobretot pel que fa als consums energètics. Les obres de l'àrea Tallers, al campus del Poblenou, han avançat i s'han obert nous espais per a la comunitat universitària. La Covid-19, però, ha fet ajornar l'última fase del projecte per a més endavant. El projecte científic de l'antic Mercat del Peix, emmarcat en la iniciativa Ciutadella del Coneixement, ha fet passos decisius per a la seva execució. Les institucions sòcies han signat acords i han emprès accions rellevants per al desenvolupament del projecte. A l'entorn d'aquest projecte i vinculant-lo a l'extraordinària posició internacional de l'UPF en recerca en salut pública, la universitat ha proposat recentment al govern espanyol la creació d'un centre estatal de recerca sobre salut pública. La universitat continua compromesa a promoure la responsabilitat social de manera transversal. La col·laboració de totes les universitats catalanes en aquest i en altres àmbits és fonamental per a la fortalesa del sistema universitari català. Els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides són cada cop més presents en la docència, la recerca i la gestió. I els resultats en el rànquing d'aquests objectius, elaborat per Times Higher Education, avalen la tasca feta. La pel·lícula del curs 2019-2020 serà recordada per l'aparició de la Covid-19, sens dubte, la gran protagonista. Tota la comunitat universitària hi ha tingut un paper principal per superar les adversitats i adaptar la institució a la nova realitat. Estudiants, PAS i PDI han fet un gran esforç perquè l'UPF continuï bategant amb la mateixa energia de sempre, malgrat les dificultats de la docència no presencial i el treball a distància. El coronavirus ha provocat canvis sobtats i inesperats. Ara el repte que tenim és aprofitar-los per al bon progrés de la universitat.